Aquest dijous, alumnes de l'Escola Municipal del Treball i l'Institut Celestí Bellera han fet l'assaig general del seu espectacle Tots dansen. L'estrena és aquest divendres a la Sala Gran del Teatre Auditori. Sobre l'escenari ballaran 200 joves, la majoria mai abans havien fet dansa. Al principi jo pensava que sortiria molt pitjor perquè, clar, ningú feia dansa contemporània i els moviments no sortirien molt bé perquè es curtaria massa, però no, ha sortit bastant bé. Moltes coses, he après moltes coses d'aquí i per a mi és molt xulo fer aquest treball i m'agrada molt fer l'any que ve també. Alumnes, formadors i professors porten mesos treballant en aquest projecte que vol introduir, promoure i donar a conèixer el llenguatge del moviment i la dansa contemporània entre el públic jove. És música clàssica, que els nens tampoc l'entenen tan bé, i ha sigut també una feina d'entendre i poder gaudir d'una música clàssica. Jo crec que cada coreografia és metàfora de moltes coses. Sí que n'hi ha una que dona molta tranquil·litat, hi ha moments que són molt poètics, i la poesia té això, que cadascú se la fa seva, se la recicla i en el fons veu el que vol veure, i a mi això sembla interessant. És un tipus de treball que no es fa mai, i al moment de començar a treballar veus tots els tabús que hi ha. I això, bueno, aquí es trenquen totes les motllos i trenquem tots els tabús i realment sentir-se lliure amb el moviment és fabulós. Tots dansen és un projecte de dansa pedagògica que s'organitza a la capital vallesana per tercera vegada i que va néixer a Barcelona, impulsat pel Mercat de les Flors i l'Institut del Teatre. Molt bé.